años del Ateneo Le Entrega. Vale, ¿le doy? Sí, sí, dale. Vale. Pues bueno, ¿no? Como estem aquí, estem celebrant el segon aniversari de l'Ateneu L'Entrebanc, com portem dos anys aquí a l'esquerra de l'Eixample, com nosaltres com mestres Pallel vam alliberar just després que desallotjaren la Carbo, més o menys. I bueno, des d'entonces com estem aquí, com un poquet com teixint xarxa veïnal, no? Com hi ha projectes que són com estables, com podria ser la botiga gratis, la biblioteca Concha Pérez, no? I hi ha tres col·lectius, i la xarxa d'aliments, que també com està sempre, no? I diversos col·lectius que també fan tallers. I bueno, i en realitat com estem molt contents, i com aquest aniversari l'estem celebrant, ara ja queda com l'última activitat, però estem bastant contentes per, bueno, per la gent que ha vingut, no? I no sé, ja està. Molt potent, no?, lo de la tele bueno, que tanca. Sí, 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 hem tingut com activitats de tota mena, i com hem tingut cantautor, han tingut el Trivial, també el David... El Dia de la Concha Pérez, el Trivial, no? De la Concha Pérez, el David Algarra també ha presentat el seu llibre sobre el comú català, i bueno, i avui com si han tingut recital de poesia, concurs de truites i després també telepetanca, que han sigut les primeres olimpiades antitecnològiques de l'esquerra de l'Eixample en dues modalitats. Telepetanca, que és com jugar a petanca però sense en lloc de tirar una piloteta menuda a una televisió i és com bastant destructiu i va bastant bé. I després llançament de smartphones, que és com a veure qui em tira l'smartphone més lejos. I ja està, i ara després de les fèmines güeres acabarem en una escala birres i ja està. Ah, esto es la escala birra. Sí. ¿En qué consisteis? Bueno, simplemente se han hecho en birra sobre birra.